guixeres a Vilaverd són una indústria que trobem les seves arrels al segle XVII i que arriba fins al 1977 en què tanca l'última guixera. Les guixeres eren un negoci complementari a l'economia familiar pagesa. Les guixeres aquí a Vilaverd n'hi havia unes 10, 5 treballant simultàniament i inicialment, bàsicament, eren treballadors, família i amics. Hi havia guixeres a Vilaverd perquè hi havia vetes de guix i també tens el ferrocarril, que permetia la distribució i venda. Els elements comuns de les guixeres de Vilaverd són el forn rudimentari, l'empedrat i després també solia ser habitual, encara que no es produïa sempre, que la guixera tingués dos nivells, dues alçades. Una alçada a producció i una alçada en secament. Els forns de guix eren els rudimentaris, eren forns circulars o de base el·líptica i solien ser més estrets per la part superior. Els forns, per carregar-los, el que feia era fer una volta, que la volta era feta de la mateixa pedra de guix que es coia. Llavors el forn es carregava inicialment per la volta, es carregava posant pedra a pedra i quan estava ben carregat i veient que la volta era sòlida, que podia sostenir molt de pes, es carregava per la part superior i llavors ja es passaria el que seria la cuita, la cocció del guix. El següent pas del procés era desenfornar. Desenfornar era senzillament trencar la volta del forn i que caigués la pedra. I quan ja estava fred, escampaves tot el que seria la pedra de guix per sobre de l'empedrat. Una vegada fet això, amb les pedres més petites, el que feies era passar una curra, el que seria un rodet de pedra, estirat normalment per un animal, i anaves passant successivament. Llavors l'avantatge de l'empedrat és que tenies una base sòlida i resistent que permetia que el guix no es podia escolar. Llavors agafaves amb una pala, recollies el guix i el col·locaves sobre un sedàs. Llavors ho sacsejaves i el guix resultant, ja totalment en pols, ja estava llest per vendre i ensecar-lo que te el vinguessin a recollir. Les guixeres fins a principis de segle funcionaven de manera molt manual, amb rodets de pedra, amb forn rudimentari. Forn rudimentari va ser tota la vida, però tota la resta de procés es va mecanitzar. I es va mecanitzar arran de la fundació de la guixera al motor, la primera guixera que tenia electricitat de Vilaverd. Jo soc en Josep Maria Robuster, soc fill d'un dels amos del motor, precisament perquè és la primera que va tindre un motor elèctric. I ara estem al lloc on començava tot el procés. Aquesta és la pedrera d'on sortia tota la pedra amb la que fabricaven el guix i els blancs minerals a la fàbrica que hi ha al costat del poble. Es coneixia amb dos noms. Un es deia el motor, també la coneixia com la guixera del tòfol, perquè el meu avi es deia tòfol. Jo en el moment que recordo que van haver més persones contractades, hi havia 7 persones, o sigui que eren 7, més el meu pare i el meu tiet, 9. Està tot tal com va quedar tancat l'últim dia que van treballar. I no van treballar més, o sigui, no van acabar amb la pedra que tenien aquí per fer. No, la pedra que tenien aquí per fer està aquí. Tal com està, l'últim dia van tancar i no van tornar a obrir. Per aquí, en aquesta rampa, arribava la pedra amb la que omplien el forn, que el forn el tenim aquí, bastant conservat. Aquí descarregaven i fins que el forn estava ple ja començaven el procés de cremar la pedra. Aquesta pedra l'anaven tirant en aquesta màquina, que és un trencador. Tota aquesta pedra matxacadeta la recollia aquesta corretja amb cassoletes, la portava cap dalt fins que la feia caure en una habitació que hi ha aquí al costat. En el terra d'aquesta habitació hi ha un forat per on manualment tiràvem aquesta pedra triturada cap a aquesta tremuja que dona pas a la primera mola. Seguidament, aquí hi torna a haver una altra corretja de cassoletes, com la que comentava
abans, que repartien aquesta pedra en aquesta mola i en aquesta. Aquí mateix, per aquí podies mirar quan corria el guix que queia, quina finura tenia. Aquí baix, en aquest motor, hi ha un eix que és el que donava força a les 3 moles aquí seguides. L'última part, que és l'ensecadora, aquesta és l'última ensecadora que hi va haver. Aquí, això és per omplir sacs amb vàlvula. El sac es posava aquí dintre així i aquí hi havia un motor, que ara no hi és, i posaves el motor en marxa i anava omplint el sac. Durant bastants anys, aquí, aquest era el moll de càrrega, aquí es va carregar molta pedra que anava destinada a la fàbrica de ciment de Vallcarca. I quan hi havia els 4 o 5 vagons, venia un tren, se'ls emportava, però d'aquí a Vallcarca, que hi deuen haver uns 60 quilòmetres, doncs podia trigar una setmana, 10 dies i 2 setmanes en arribar el tren carregat allà. Llavors van dir que d'aquesta manera no podien seguir, que no volien pedra, volien saber quan tindrien la pedra. Per tant, la manera era que en comptes de fer-se el transport amb tren, es fes en camions. Els camions es tenien de comprar aquí els fabricants que ja prou fotut tenien el negoci, van dir que no, que per aquest camí no podien i el negoci aquest es va acabar. És patrimoni del poble, no? És història viva de com va créixer el poble, com s'ha desenvolupat. Poder desenvolupar això, ho estem treballant des de l'Ajuntament amb altres institucions, recuperar-ho i restaurar-ho, i al voltant d'aquí fer tota una mena de circuit, una ruta de les guixeres, si es pogués fer una fira i activitats al voltant de tot això. La ruta de les antigues guixeres a Vilaverd té per objectiu recórrer per les restes visibles de les diverses guixeres que han quedat. Aquesta és la guixera del Bassot del Balustres, depenent de l'època i de qui fos el responsable de la guixera, i és una guixera que té en comú diversos elements amb d'altres guixeres, com seria el forn rudimentari i l'empedrat. Ara som a la primera guixera del Bregues, la guixera que es va intentar primer mecanitzar i la cosa va quedar en intent perquè la màquina de vapor que van instal·lar el 1913, el 1917 es va perdre arran d'un incendi. La segona guixera del Bregues va ser l'última guixera construïda i es va construir l'any 1928. Bé, ara som a la guixera de les Ganàncies, la guixera de Jaume Rossell Ferrer, un dels socis fundadors de la guixera motor i també encarregat del transport del material que es va utilitzar per a la construcció de la guixera.